El partit doncs és a punt de començar, Robert González a punt de donar l'inici d'aquesta primera part i comença ara mateix el partit entre el Santa Coloma quart i l'Encamp cinquè. Joaquim Salvat, que encara a la porteria, intentava passar cap al seu company, la pilota se'n va fora! Quin error de Víctor Bernat, se li ha anat desviat el xut a unes setmanes. Compte amb aquesta acció del Santa Coloma, la pilota es passeja per davant de la porteria, era boníssima la jugada de Boris, que li ha sortit desviat aquest Xavi Rodríguez, és boníssima, arriba fins a la línia de fons, la serveix i ha hagut de posar els peus Àlex Martínez enviant directament la pilota a córner, que se'n va per la banda, la penja a l'àrea, intentava posar la pilota de cap però no ha arribat. Ara la recupera, en aquest cas, el Santa Coloma, que la deixa enrere. Intentava la vaselina. Víctor Rodríguez ha hagut de posar els punys. Iván Monteagudo per enviar aquesta pilota a córner. Luis Miguel servirà aquest córner. El penja de nou. Toca de cap un dels defenses de l'Encamp i la pilota se'n va al pal. La pilota se'n va al pal després d'aquest cop de cap. El Santa Coloma està tallant bé els espais, però és capaç de driblar-la. Finalment es llueix el porter. Era Ricardo de Coloma per aquesta zona, és Boris Anton qui la penja. Compte perquè s'ha quedat sol, la pilota li ha marxat fora, el cop de cap. El cop de cap de Luis Miguel, la pilota li ha marxat fora. El partit és a punt de començar, ho fa ara mateix. Segona part d'aquest partit, Unió Esportiva Santa Coloma, Futbol Club Encamp, que recordem està amb el... Compte amb aquesta jugada, Carles Bastés París i gol! Gol, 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 gol! Estava avisant la Unió Esportiva Santa Coloma, ho havia fet moltes vegades en la primera part i finalment ha arribat el gol en el minut 6 d'aquesta segona part. La Unió Esportiva Santa Coloma penja la pilota cap a Víctor Rodríguez, que déu-n'hi-do com s'ha lluït amb aquest xut. Finalment també s'ha hagut de lluir el porter Iván Monteagudo per evitar que la pilota... Per la banda la penja, se li escapa... Se li ha escapat el porter i el gol de Gavi Riera. Se li ha escapat el control a Iván Monteagudo i el gol de Gavi Riera, que marca el 2-0 per la Unió Esportiva Santa Coloma. Daniel Somoza, que ha combinat amb un dels seus companys, compta perquè podria haver-hi gol de l'Encamp. La pilota se'n va fora. L'ocasió ha sigut boníssima d'Àxel da Cunha. El passe li havia fet Daniel Somoza anteriorment a Marc Amat i Marc Amat cap a Àxel Acuña. D'aquesta manera, però, hem arribat al final del partit amb aquesta